Enguany es commemora l'efemèride dels 300 anys de la Guerra de Successió i el setge a Barcelona. L'11 de setembre de 1714, Barcelona, després de setmanes de resistència, va caure en mans de les tropes borbòniques. Aquesta confrontació va afectar enormement la constitució política i social de la península Ibèrica i de Catalunya. El 1716, amb el decret de nova planta, es crea doncs l'estat espanyol amb capital a Madrid, a l'estil del model d'estat absolutista i centralista francès, i Catalunya perd les seves llibertats. Des de llavors, l'11 de setembre és la Diada Nacional de Catalunya com a símbol de la resistència de Catalunya en defensa del poble. El 1714 representa pels catalans la lluita per la defensa de les llibertats individuals, estamentals i polítiques. Han estat diverses les activitats organitzades des de les institucions catalanes per recordar els 300 anys dels fets. Escoles, instituts, pobles, ciutats recorden la Guerra de Successió tot plegat dins dels actes del tricentenari. El Born Centre Cultural va ser l'epicentre del tricentenari a Barcelona, un punt de trobada entre la Barcelona de 1714 i l'actual, que al llarg de tot l'any ha realitzat activitats com trobades, concerts i mostres. La seva importància recau a la singularitat del seu espai, sota l'estructura d'un mercat emblemàtic de l'arquitectura del ferro del segle XIX. Allí radica el jaciment arqueològic de la ciutat del Born, una exposició permanent de la Barcelona del 1700 que es pot visitar amb tota la família. Pels nens, el Born Centre Cultural disposà d'un programa d'activitats familiars, el Bornet, on els nens i nenes eren els grans protagonistes. Algunes de les activitats van ser al Teatre de Titelles, on es van oferir històries divertides, i jocs de pistes com La ciutat amagada, la tradició anglesa, on els nens havien de descobrir les claus a través de pistes sobre per què Anglaterra no va ajudar Barcelona al setge. A més, es van organitzar diferents visites guiades on els pares i els fills podien conèixer amb un passeig la història de llocs emblemàtics com el Mercat del Born. A l'estiu es van oferir tallers per endinsar-se en la història. Un d'ells va ser Barcelona, una ciutat oberta al món, una exploració a la vida d'aquell moment a partir d'objectes trobats a l'excavació. Tallers de màscares i d'indumentària de l'època i tallers pràctics de confeccionament de banderes i estandards van ser altres de les activitats ofertes. Des de l'Ajuntament de Barcelona, amb la coordinació de la Generalitat de Catalunya, s'organitzà una commemoració ciutadana durant tot l'any. Participaren institucions de la ciutat, equipaments culturals, entitats socials i cíviques i mitjans de comunicació, a més del món editorial, educatiu i acadèmic. L'objectiu era redescobrir la ciutat del segle XVIII, entendre la dimensió dels fets i posar-los en relació amb la realitat present i les expectatives de futur. Una d'aquestes activitats va ser la Jornada Pedagògica de Catalunya i els Fets de 1714, organitzada pel Departament d'Ensenyament al Museu d'Història de Barcelona. Aquesta va ser una jornada d'activitats didàctiques relacionades amb la commemoració per l'alumnat dels centres de tota Catalunya.
Es van seleccionar propostes destacables des de diferents punts de vista sobre els esdeveniments per estimular el diàleg, l'anàlisi històric i el coneixement. L'Escola El Turó de Mataró va participar en aquesta jornada, realitzant amb els alumnes de primària un repàs a la història dels fets ocorreguts. Un treball seleccionat pel Departament d'Ensenyament per tal d'exposar-lo, on els nens van narrar a càmera un repàs dels esdeveniments de la Guerra de Successió i el setge de Barcelona. Foren moltes les escoles de primària i secundària d'arreu que realitzaren activitats relacionades amb els fets ocorreguts fa 300 anys, com per exemple l'escola Garbí Pere Vergés d'Esplugues de Llobregat. L'escola va fer un blog on es mostren les activitats realitzades pel centre educatiu i fins i tot un informatiu treballat pels mateixos alumnes per commemorar el tricentenari. Els més petits van fer un treball de reconeixement de la identitat catalana, on les llegendes i rondalles d'aquella època van ser les protagonistes, com la llegenda de Sant Jordi, la de Guifré el Pilós, el timbaler del Bruc i la rondalla del Drac de Banyoles. Els nens no només van gaudir de les històries, sinó que també van fer treballs plàstics relacionats, com ara la realització d'escuts, pintes senyeres o la representació del Drac de Banyoles amb disfresses, entre d'altres. Amb l'objectiu d'honorar els milicians que el 1714 van defensar la ciutat, el grup de recreació històrica del Patronat de Museus de Moià celebrà la 12a Festa Barroca. En ella hi va haver concurs de dibuix infantil, música i animació, menjars i, sobretot, les representacions teatrals de moments històrics importants de la vida de Rafael Casanova i la Guerra de Successió. Amb la col·laboració de diferents associacions, es van organitzar les recreacions històriques del combat, on es van poder veure les diverses formacions i tècniques de combat dels exèrcits que van enfrontar-se durant la Guerra de Successió, les desfilades de soldats, a més de tallers de jocs tradicionals al mercat de productes artesans i tradicionals. Tota Catalunya va reviure la història de fa 300 anys, celebrant la lluita universal per la llibertat amb diferents activitats que van permetre a totes les famílies recordar la seva història. Una celebració per redescobrir la ciutat del segle XVIII i entendre la importància dels fets en la Constitució del país català.